les teles en aquestes formes vegetals que tenen que veure l'espai on jo estic treballant actualment, que està a vora del jardí. En les corasses, pues aquesta selecció crec que també de la manera que s'han col·locat, crec que està que veuen que és una dona, que surt cap a fora i protegida. Vull dir, ella necessita aquesta protecció d'aquestes corasses. Crec que s'ha aconseguit reflectir d'una manera de veres el meu interior. En els autorretrats, en els cers, en les teles i en les corasses. Tot va venir a partir d'una obra que eren uns autorretrats que em vaig fer l'any 97, on jo me llevava i posava una túnica negra. I se va posar Arcon el 99 i li vaig posar com a títol per què em vesteix de negre, estimant tant la vida? És una pregunta que me feia contínuament. Quan vaig ensenyar a la directora, a la Nekane Aramburu, aquestes fotografies i li vaig dir el títol, pues, va dir: això serà el títol de l'exposició. Ella, com que ha cercat el meu jo davant, la meva persona, aquests autorretrats per ella significaven molt i va trobar molt interessant que l'exposició tingués aquest títol. El material és molt important per mi. Vull dir que sempre, un moment donat, sent l'atracció per una matèria, la tendo de cap al meu estudi i potser en aquell moment no treballo amb ella, però un moment donat l'agaf i començo a crear l'obra. Les teles són molt importants per mi, però les teles ja en memòria, teles velles, vestits, llençols, flaçades que ja han tapat algun assa i me diuen molt. Vull dir, mai que faré un tros d'un material nou. Normalment són materials que ja tenen per si vida pròpia, i és la manera que jo després els vaig treballant. Les performances, algunes vegades alguna galeria m'han demanat, m'ho agradaria que faguessis el dia de la inauguració una performance, i jo els he dit: la performance és una necessitat que tinc d'expressar amb el meu cos. Vull dir, a vegades és en la tela, l'altra en el paper, l'altra en el metal, però alguna vegada necessito fer-ho, posar-me en acció al meu cos, no? I l'idea que tinc, com també alguna vegada tinc de fotografiar en la fotografia, no sé mai quin material que faré. Vull dir, segons el que sent, és que jo agafo el material. Molt a poc, ja t'he dit, estic rodejades d'un material que jo he escollit i els reposo damunt la taula, i és difícil, vull dir, és un moment d'intentar el que no puc expressar d'altra manera amb aquests materials. Vull dir, me resulta dolorós en certa manera, perquè no sé, quan estic fent un treball és com si algo m'empeny, no? de cap a que tu has de fer això. Vull dir, és molt laboriós i m'he d'involucrar molt i col·loco... És com un poc la tècnica del collage. Un tros, un altre, aferres, cuses, talles, rebutges... I és una batalla, una lluita damunt la taula d'una taula grossa que tenc del meu estudi. Vull dir, és una lluita molt grossa per intentar expressar
allò que està molt dintre de mi. Vull dir, i el moment que està sortint, jo mateixa me sorprèn, fins que ha passat un cert temps i jo vaig veient, que agafa un ritme i dic, sí, és això el que jo vull fer, saps? I és, per mi és una lluita contínua amb materials fins que arribo a aconseguir el que jo vull. Hi ha moments que necessites defensar-te, no? Que necessites el que te ve, el que no t'agrada, i aleshores he cercat un material dur, fort, en què jo me penso que me pos darrere i quet protegida, i és quan faig les corasses, no? I darrerament trob que la meva feina, tot el que són la roba, les teles, té molt que veure en el món actual, en el que estem vivint, no? El veure totes aquestes persones que deixen la seva casa, la seva llar, cercant un altre lloc millor, perquè per les guerres, perquè s'han quedat absolutament en res. I el que me crida l'atenció a totes aquestes imatges que ens donen els mitjans de comunicació és que ells sempre porten la roba, la seva roba de la seva casa, els veus en les mantes, en les flassades, els veus en tota aquesta roba, que ells d'alguna manera se senten que no perden el vincle en el que ells sempre han estat i han tingut, no? Ho transporten. I la roba sempre està de vora. Hi ha una guerra i veus les cases que estan esfonsades, tots els enderrots, i què veus entre ells? El manco, jo sempre ho veig, roba que surt de per allà de dins. I d'alguna manera connecta amb tota aquesta feina meva, que en part té un drama, no? Pel color, perquè és el negre, pel vermell, la violència, la vida, i crec que de cada vegada me'n dono compte que encara que fa una obra que fa 10, 15 anys que he fet, 20, té molt que veure amb el món actual, tant del món de la dona com el món del ser humà, en falta de protecció i en falta de saber, de tenir un lloc a bon estar, en pau.